Vaig ser 3 anys president de l'escola, vaig cuir el testimoni d'en Pedro Morell i van ser 2 anys gestora i 1 any directiva i bueno, va ser l'etapa que va deixar de ser l'equip de tercera divisió i vàrem entrar d'impreferent. D'aquella etapa, d'aquells 3 anys, destacar que pues, vàrem ser per jo un gran grup de companyeros que van fer molta feina, un equip per la gent del poble, no van fer ni més bo ni més dolent que un altre. L'únic que han fet és esperar aquest granet d'arena perquè l'escola perduràs i arribar fins al dia d'avui. Vaig ser el president del Club Deportiu Escolar. Antes de ser president va passar per totes les categories. Primer va començar a donar material, després va ser delegat dels infantils, vaig anar posant juvenils i m'ha quedat en sols grans durant 10-12 anys. Després un dia m'han donat per ser president. I en aquell entonces ho duia en Biel Torres. Me va agradar la idea d'aquest nou reto i ho va agafar. I estem de Matías Sánchez, que també vaig tornar a entrenar el primer equip. I quan en el meu mandat no van posar cap equip de categoria, no em van baixar cap, tampoc. Va tenir la gran sort de inaugurar aquest poliesportiu. Va venir, m'ho van donar les claus, amb un divendres, i el dissabte ja els jugadors les van estrenar. No van fer cap inauguració perquè tot anava tan aviat i ja havien començat els partits. En els 2 anys, més o menys, em va trobar que ho tenia que deixar sense cap dèficit ni res. Ho va fer en Ramon, com he dit, i ha estat sempre més bé que jo. Vam estar encabeçat per en Ramon de les Cuines, que va ser el president en aquella època, molt ben dirigit al club, perquè va fer un canvi bastant gros. Nosaltres creiem que va ser molt important pel club i pel poble en si. Ramon Alcercia va estar 2 anys, 3 anys president de l'escola, un any en junta gestora que vàrem fer i 2 anys com a president. Érem 5 o 6 i llavors a darrere hi havia un equip pentorera de 14 a 15 persones. És dir que ens vàrem posar a fer feina en aquells moments per canviar un poc la política del deport en si, perquè creiem que era una època, un moment que el deport havia d'evolucionar en crear unes quotes mensuals en els lots perquè poguéssim dur el club endavant. I entonces hi va haver molt de problemes amb els pares i el que passa que, gràcies a Déu, pues, se varen solucionar i ho varen dur endavant. Que varen muntar pues, el futbol 7, el fumbet, això dels lots petits, que varen crear les categories inferiors, i varen arribar a tenir un col·lectiu d'uns 12 equipos en qüestió d'uns 4 anys aproximadament. Pues varen tenir una desgràcia que al cap de 3 anys pues, mos va deixar tots solets, desemparats, i bueno, jo era vicepresident en aquells moments i me vaig fer càrrec de la presidència durant 2 anys, durant els temps que va acabar la legislatura. I en el transcurs d'aquest temps pues, bueno, se varen produir unes circumstàncies de que l'escolar pues, varen celebrar el 50 aniversari, els 50 anys d'història, que jo suposo que hi ha moltes persones que ho han recordat, pues, que varen intentar pues, que tota la majoria de gent del poble, la majoria de gent dedicada al futbol, pues, que participàs i col·laboràs amb ell, amb nosaltres, i ho varen dur endavant. I no ho varen fer varen editar un llibre d'una petita història que varen creure oportú i ho varen dur endavant. Digues, i bueno, i a partir d'aquí, pues, jo vaig deixar després la presidència i la va agafar en Miquel Bastard, va ser el meu successor, que ell pues, va estar fins fa una sèrie d'anys, pues, va estar de president. Vaig tornar a venir a l'escola amb un grup d'amics encabeçats per en Ramon de les Cuines. Allà on van agafar el club i jo, amb en Ramon de les Cuines de president i amb en Jaume Moll de president, vaig ser 5 anys coordinador de la cantera. I després, quan en Jaume Moll va deixar de ser president, doncs em va tocar jo. I vaig ser durant 8 temporades. He passat per tots els postos del club. Crec que el post de president era una il·lusió que me feia i que aquesta il·lusió
crec que me vaig guanyar de ciuró, passant per tots els puestos, no regalada, i que vaig intentar fer molta de feina per la cantera. I només record d'aquests 8 anys que vaig ser president, pues, un agraïment a tota la gent que va fer feina amb nosaltres, que va fer feina amb jo i jo amb ells, un agraïment de cap a ells, perquè sense ells pues, no haguessin pogut fer res. Record que en aquests anys de president dins d'aquesta directiva va ser el primer club de Sisla que va intentar posar unes normes disciplinàries, o sigui que tot el grup mos regien per unes normes que havien fet amb els jugadors i amb gent que havia estat molt d'any dins del club. Després també puc dir que en aquelles temporades vàrem ser els primers que obligàrem els entrenadors de que els jugadors de la cantera, de juvenils fins a prebenjamins, que tots rodassin per jugar, que havien de jugar tots. Crec que va ser un cert, perquè després d'uns anys la Federació Balear de Futbol ha exigit l'equip on va ser. Bueno, no, jo com a president els darrers 8 anys vull dir que també tenc un agraïment de cap a l'entrenador, en aquest cas del primer equip, sense oblidar els altres, però que va ser en Pep Fuster durant 5 temporades. Vaig començar a jugar amb aquest club a l'edat de 13 anys, és a dir, fa 40 anys que som aquí, 12 com a jugador i 28 com a entrenador. He viscut moltes alegries i qualque fracàs, he viscut molt de presidents i hem viscut etapes de grans jugadors, tots coneguts, el cas d'en Juanmi i en Toni Prats. Pues hem de pensar que dins de l'escolà pues, de Cat de Pere pues, han nascut unes figures de molt primer nivell, com ha estat, bueno, possiblement, pues, hagin tingut en Tomeu Pasqual, que va ser porter del Mallorca, després va sortir posteriorment en Juanmi, en Toni Prats, inclús jugadors que no han arribat a ser elitet com aquells que han anomenat, però que han arribat a una tercera divisió i, vamos, a nivell bastant alt. Molt bons records d'entrenadors com en Joan Terrassa, en Baltasar Moyà, en Guillem Danús, han estat grans amics meus i també fa molta de feina per aquest club plegats quan entrenàvem. I ara darrerament també ha hagut en Toni Bonet, que ja du ja 15 o 16 anys en el club, és una cosa a tenir en compte. Els altres, molts ja són més jovenets i fa menys temps que entrenen, però també en Bels està en Gironi Drobé. I tenim la gran sort que hi ha aquesta gent que s'hi dedica tant, que no la veiem mai, que està darrere tots aquests al·lots. Bé, jo vaig arribar a l'escola a la presidència en el 2005, que ho deixava en Miquel Bestart. Bé, jo de l'escola, el que és la part deportiva ja tothom la coneix o la coneixeu, i jo ressaltaria la part social, perquè ara tenim ara a l'escola ja pues, uns 300 nins, en els quals pues, tenim alemans, sud-americans, bé, de totes les parts del món, va, eh? Crec que l'escolar, des que jo el visc, que sobretot ha servit perquè els al·lots del poble practicassin un deport, en aquest futbol. A part d'això, també ha estat un nexe d'unió entre Cat de Pere i Cala Ratllada. Avui serveix més que mai per unir tota aquesta gentada que ve de fora, immigrants. Jo crec que l'escolar està fent una labor social importantíssima. I orgullós d'haver estat president de l'escola i de veure que ara hi ha molt de lots, molt de joves i molta gent que sobretot juga i fa deport. I no pensa tant en sort del bes, en el que cobrarà, en el que no cobrarà. Jo destacaria que està fent una labor, diré, deportiu, social. Pens que a un poble com Cat de Pere, si no existís l'escolà, s'hauria d'inventar. Ha fet una labor social molt important i, a més de ser un club deportiu, per jo també ha estat un club social. El meu desig és que pues, l'escolà segueix que sent un club com fins ara ha estat, que vagi millorant en les seves infraestructures i que se vagi de quant en els temps. Bé, jo vull recordar en el que ho duen ara, que jo sé quina feina és, i és una feina molt, molt ingrata, que pensi molt en la joventut. O sigui que tot el club de l'escolar no només incluïes el futbol en si, sinó que també estigués el bàsquet, si hi ha d'haver un equip d'atletisme, un equip que ara va ser piscina de natació, i que tot s'enclopàs a dins un gran club, a dins un club que fos l'escolar, en les seves seccions. D'aquesta manera, pues, el club tindria moltes avantatges en moltes de coses. Jo li desig el millor a l'escolar, però sí m'agradaria que, mentre pugui ser, juguin gent del poble, els al·lots del poble, i si poden jugar a tercera divisió, que arribin a tercera divisió. I si han de jugar preferent, que juguin a preferent. I també
perquè això funcionés és molt important. Bueno, hi ha un altre camp de futbol i és important també un local allà on se pugui reunir la gent, allà on hi hagi els trofeus d'aquests 62 anys que té el club, i allà on hi hagi record d'aquest temps. De part. Mensana incorpora això, no? Només dic una cosa, que això no s'ha d'aturar, perquè els lots estem que són els camp de futbol, no són altres bandes. I això és tot, els lots. Primer de tot, donar les gràcies a tots els presidents que han estat aquí a l'escola i després, seguidament, de part d'ells, donar les gràcies a tots els jugadors, entrenadors, aficionats que han passat per la història de l'escola. I després, de part de tots ells, donar les gràcies en el Cap Vermell per aquest reconeixement de la feina de tota aquesta gent feta a l'escola. Com es va a l'escola, no hi ha ningú.